tots a este concert de les 45 festes populars del barri de Sant Marcel·lí, que se diu en pronte i ràpid, però en són 45, el que vol dir que ja són una pila d'anys i també una pila de concerts de la Unió, sempre, ja ho sabeu tots, lligat des del seu naixement a l'associació de veïns. La Unió, la banda i l'associació musical són de les entitats més representatives i més importants en el nostre barri i, sortadament, sempre hem pogut comptar la una amb l'altra i que així siga per 45 o per 90 més anys, si és precís. Bé, com que este és un concert representatiu d'aquestes festes, que millor també que donar pas ràpidament a Encarna Serrano com a vicepresidenta de l'associació, que ens dirigirà també unes paraules abans de la presentació del concert. Bon dia. Benvolgudes i benvolguts veïnes i veïns. Aquest és l'últim acte que tanca les festes populars d'enguany. Un any en el que hem pogut fer més coses que l'any passat, però menys del que solem fer altres anys més normals. Totes i tots sabem per què. Esperem que el proper any ja tinguem una normalitat total i que podam gaudir de tots els actes que hem fet sempre, o més. Gaudiu del concert. Gràcies per la vostra participació en els actes que s'han fet fins ara i la vostra assistència al concert. I també volem fer un xicotet recordatori a totes aquelles persones que han patit molt durant la pandèmia o que han perdut algú. I força a tots, endavant i fins la propera. Gràcies. Molt bé, doncs ara sí, anem a donar pas a lo que seria la presentació pròpiament dita del concert. Tots el teniu en el vostre programa de mà, 5 peces que s'interpretaran en el dia d'avui. 3 d'elles, les 3 primeres, si estiguereu en el concert que farem al juliol, alguns ja vos sonaran i vos resultaran conegudes. Tenim el pas doble Larga Cordobesa, de Martínez Gallego, pas doble de concert taurino, composat a l'any 1997. L'obra Pórtico, d'Antón Alcalde, que és un poema descriptiu, amb 3 moviments, composat l'any 2009, i que reportà a l'autor el primer premi al segon concurs galec de composició per a banda. En esta peça veureu que és una peça descriptiva, sobretot, i que no només ens va contant un poc la història de la construcció del Pòrtic de la Glòria, la famosa portalada de la Catedral de Santiago, sinó que a més també ens va contant un poc episodis històrics, com per exemple la batalla que van tindre contra els moros a Sevilla. És una obra que musicalment és molt interessant, molt atractiva i que ja veureu que a més compta amb algun efecte sonor i amb algun recurs compositiu també així una mica sorprenent. En tercer lloc s'interpretarà el Cachoncho, és un pas doble d'Òscar Navarro, un pas doble de concert que està dedicat a José Boluda Morata, que és un músic de l'agrupació musical Muleña, que té també una sonoritat molt atractiva i diferent. Com a novetats en aquest concert podem escoltar La ruta del Cid, de David Rivas, que també és una obra un poc descriptiva, en la que, com no, ens conten les aventures i les batalles del Cid, que qui més i qui menys les tenim conegudes per el famós cantar de Mio Cid. En aquest cas, com a curiositat de la peça, direm que entre moviment i moviment la nostra companya Virginia Gómez recitarà uns textos que ens ajudaran un poc a fer de fil conductor al llarg de l'obra. Aquesta idea és una idea original de José Miguel Pérez Alemany, que és director de la banda de Massanassa, qui li encarrega a la historiadora i escriptora Adela Codonyer Nácher una adaptació precisament del cantar del Mio Cid per a poder utilitzar-la en la interpretació d'aquesta peça de David Rivas. Per acabar el concert podrem escoltar La Gran Via, de Chueca i Valverde, que és una sarsuela també conegudíssima, o més tècnicament una revista lírico-còmica en un acte, que s'estrenà en el Teatre Felipe de Madrid el 2 de juliol de 1886. Aquesta obra ha adquirit el fama
que va haver d'anar actualitzant-se amb el pas dels anys, el que feu que s'incorporaren números tan reconeguts i tan famosos com, per exemple, la calle d'Alcalá o el bazar de juguetes. La música d'aquesta peça és un exponent de la facilitat melòdica que tenien els seus dos autors, Joaquín Valverde i Federico Chueca. I com a anècdota, simplement podríem dir de l'obra que Nietzsche la va escoltar una vegada en Turín i se va quedar prou sorprès de la seva riquesa melòdica i del seu encant, bàsicament. Jo no m'enrotllo més, que ja sabeu que soc de poques paraules. Avui me resultarà un poc estrany no poder estar en companyia de tots ahir vestit, que m'agradaria ver, però bueno, ells han treballat molt més que jo i per tant segur que ho faran de categoria. Donem un fort aplaudiment a la Unió Musical López de Sant Marcelí i al seu director, Juan Carlos López Luján.
Señoras y señores, quisieron cantar a forma de Provenza sobre el gran almirante do mar Payo Gómez Chariño y de cómo, sendo Sevilla dos moros, adugó una para Castela e subiendo el Guadalquivir comienza a batalla.
Tras la jura de Santa Gadea, el Cid, por decreto real de Alfonso VI de Castilla y León, inicia su camino al exilio. A la salida de Vivar, observa con gran amargura su feudo abandonado. El rey ha prohibido, bajo pena de muerte, que nadie dé posada al Cid. Desde sus ventanas, las gentes despiden al héroe. ¡Dios, qué buen vasallo! ¡Si hubiese buen señor! Padre
Para recuperar la honra perdida por la orden real del destierro, el campeador debe enfrentarse a su exilio a los musulmanes y por sus gestas volverse a ganar el favor del rey. Rodrigo causará numerosas bajas, que se contarán por miles, entre las huestes moras. Verieres tantas lanzas premere alzar, tanta darga foradare pasar, tanta loriga falsar e desmanchar. Los moros llaman, Mahoma, los cristianos, San Yahweh, feridlos, caballeros, por amor de caridad. Yo soy Ruy Adif, el Cid, campeador de Vivar. En el monasterio de San Pedro de Cardeña, el Cid se despide emotivamente de su esposa, doña Jimena, y de sus hijas, doña Elvira y doña Sol, todavía niñas, encomendándolas a Dios y dejándolas al cuidado del abad don Sancho. Y a vos, doña Jimena, la mi mujer tan cumplida, como a la mía alma, yo tanto os quería. Ya lo vedes, Jimena, que partir nos hemos en vida. Yo iré e vos fincaré de remanida.
el Cid deja las tierras de Zaragoza para entrar en las de Valencia. Su plan es cercar la ciudad, desde el sur, tomando Sátiva y Cullera con sus tropas, y desde el norte, apoderándose de Murviedro, con los caballeros aragoneses y navarros que acuden a su llamada. Tras 10 meses de asedio, la ciudad de Valencia se rinde al campeador. Cercar quiero Valencia por a cristianos la dar. ¿Quién quiere venir conmigo para Valencia ganar? Por amor del rey Alfonso, que de tierra me ha echado, ¿qué flamarán de estas nuevas? Los moros en los cristianos.
I ja per a finalitzar el concert tornem a demanar una revolta que ja vaig per les escales molt bé, si és que me llis el pensament i tot està dona. La presència de Carme Serrano, que farà una entrega d'un xicotet detall a Juan Carlos López, el nostre director, que té part de l'associació de veïns. No ens queda res més que tornar a agrair-vos una altra volta la vostra assistència. Esperem que hàgiu gaudit d'aquest concert, que acabeu de passar molt bon diumenge i que ens veiem a la propera ocasió que tinguem. Molt bon dia a tots. Por favor, no abandones la butaca hasta recibir la invitación del personal de sala, por una cultura segura y responsable. Comenzará la fila 11 y palcos, después de la fila 1 a la fila 10 y para finalizar de la fila